En Pere Sala o Peret de Can Blanc de Veget, com era conegut, ha estat un dels darrers músics tradicionals del país. Fa poc més de 100 anys, en aquest municipi de l'Alta Garrotxa, hi va néixer aquest home provinent de nissaga musical. Tot i que el seu ofici principal va ser el de traginer, ha passat a la memòria com un dels més importants divulgadors i col·lectors de la música de tradició oral catalana. També va ser barber i pagès, però el violí i l'acordió sempre van ser les seves eines de treball predilectes. I és que amb el despoblament que van viure aquests territoris rurals entre els anys 80 i 90, van començar a sorgir aquest tipus de perfils, homes que van dedicar el seu temps a transcriure lletres i melodies de cançons que cantaven els aleshores avis i àvies a fi que no se'n perdés cap. Els parets blancs s'han acabat, però penso que el que hem de fer ara és tot aquest repertori i aquest llegat musical, fer-lo, difondre'l a través dels grups de música, a través d'exposicions, de documentals, de versionar aquestes músiques a aquesta societat del segle XXI que no té res a veure amb la d'en Paret Blanc. Com en Peret, al Pirineu hi ha un dels divulgadors més importants del llegat folclòric lleidatà. Artur Blasco ha transcrit més de 1.600 cançons de la tradició oral a partitures que ha col·leccionat des de 1965. De fet, Blasco havia treballat amb Pere Sala. Amb tot aquest treball de camp que ambdós ja han realitzat, ara, explica Blasco, és el torn de les noves generacions. O sigui, no es tracta de recuperar, perquè avui dia és això, la falta de testimoniatge viu ho fa gairebé impossible, però sí que les generacions joves tenen molta feina i en poden fer molt maca, molt interessant, amb estudiar, aprofundir en aquest material i afegir-hi el seu talent, la seva manera de veure les possibilitats, perquè tot el que és la música de tradició oral i la cançó es recrea constantment. L'exposició Peret Blanc de Veget vol apropar l'espectador a un temps en què la música passava de generació en generació. Es tracta d'una mostra d'objectes, cites i fotografies que tenen com a suport violins de grans dimensions. És una producció del Festival Es Dansa de les Preses a la Garrotxa que es podrà veure a l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu fins al proper 5 d'agost. Amb aquesta, els responsables volen reivindicar la figura dels perets d'arreu de Catalunya. Músics autodidactes que van deixar per escrit les cançons que cantaven els avantpassats que vivien en poblets que amb el temps s'han anat fent més i més petits.